El Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural impulsa un programa de mentoria per a dones que volen treballar en el sector marítimo-pesquer. El programa, que es durà a terme a través de l'Escola de Captació Nàutico-Pesquera de Catalunya, comptarà amb la col·laboració de Dones amb Sal i l'Associació Catalana de Dones de la Mar. Les mentores, amb una àmplia trajectòria en el sector, compartiran coneixements, habilitats i experiències amb les mentes. La idea és que aquesta relació sigui semblant a la de la mestra i l'aprenent, proporcionant orientació en un marc de confiança i confidencialitat. El projecte preveu reunions mensuals durant aproximadament 5 mesos, així com sessions pràctiques on les mentorades podran passar un dia amb les seves mentores per experimentar l'entorn laboral de primera mà. El programa busca fomentar la igualtat de gènere en un sector tradicionalment masculí i abordar els estereotips de gènere presents a la nàutica d'esbarjo i al sector pesquer. Aquesta iniciativa s'alinea amb l'Estratègia Marítima de Catalunya 2030, que destaca la importància de fomentar la participació de les dones en activitats professionals i d'esbarjo a l'àmbit marítim. Amb el suport de les mentorades i l'esforç per superar els prototips de gènere, aquest programa té com a objectiu contribuir a un canvi significatiu en la representació femenina en el sector marítim-pesquer.